la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Les bicicletes. Avui fa un dia molt bonic i la Pepa i en Jordi han sortit a fer un vol en bicicleta. T'ha sortit una carbassa preciosa. El pare n'està molt orgullós de la seva carbassa. És l'únic que em creix, les carbasses. Deu ser perquè m'encanta el pastís de carbassa. Au, vinga, Jordi! Daniel, Susana, Rebeca! La Pepa i els seus amics, en Daniel, la Susanna i la Rebeca, han quedat per anar en bicicleta. En Jordi els hi acompanya amb el seu tricicle. Sí que vas a poc. Fem una cursa fins a la carbassa del teu pare. Si voleu fer una cursa fins a la carbassa del pare, hem d'anar amb molt de compte de no donar-li cap cop. És que si li féssim malbé, li sabria molt de greu, pobret. Au, que no passarà res. A veure qui arriba primer. La Pepa i els seus amics fan una cursa fins a la carbassa del pare. Vigila, que hi ha la carbassa! Primer. Vigila, Pepa. La carbassa. Ho sento, pare. Mireu que lent que va en Jordi. Ell encara va amb una bicicleta de nen petit. Tu també hi vas amb una bicicleta de nen petit. Mira, encara portes les rodetes. Jo ja hi sé anar sense les rodetes. Jo també. Jo també. Vinga, tornem a pujar. Vols venir, Pepa? No, aquesta vegada em quedo aquí. Ara baixarem. Adéu. A la Pepa també li agradaria poder anar sense les rodetes. Pare, jo ja no hi vull les rodetes a la bicicleta. I vols dir que hi sabràs anar sense? I tant! Molt bé, entesos. Les traurem, doncs. Ara el pare treu les rodetes de la bicicleta de la Pepa. N'estàs segura que vols anar sense les rodetes? I tant! Pensa que no ho has provat mai. Ja veuràs com en sé. Mira, mira! Ai! No riguis, que no fa gràcia. No és gens fàcil anar amb bicicleta sense rodetes. Vols que t'ajudi, filla? Sí, ajuda'm una mica. Au, puja. Preparada? Vinga, doncs. Som-hi! No em deixis anar, pare? No pateixis, que no et deixo anar. Molt bé, Pepa. Ho fas molt bé. Agafa'n fort! Tu no paris de pedalar. La Pepa ja va sola, sense rodetes. Pare, per què m'has deixat anar sola? Que em feia d'estona que hi anaves de sola. De veritat? Ara ja en saps d'anar sense rodetes. De veritat? Sí que és veritat, ja hi sé anar! Mireu, mireu, ja hi sé anar! Ja sé anar amb bicicleta sense rodetes! Daniel, Susanna, Rebeca, mireu! Ara ja sé anar sense rodetes, ja no em fan falta! Mireu com en sé! Molt bé! Fem una cursa fins a la carbassa del pare! Pepa, vigila la carbassa! Arribaré la primera! La Pepa no mira cap on va. Ostres, ha esclafat la carbassa del pare. Em sap greu, no te la volia fer malbé, la carbassa. És igual, la carbassa. El que compta és que a tu no t'ha passat res. A partir d'ara has de mirar més per on vas. D'acord, et prometo que m'hi fixaré. Molt bé. En fi, ara que la carbassa s'ha esberlat, almenys en podrem fer un bon pastís. M'encanta el pastís de carbassa. I és clar, com que és tan grossa la carbassa del pare, podrem fer un pastís enorme i n'hi haurà per tothom. Visca!